S'imaginen que aquesta situació els agafa en una platja deserta totalment apartada de la civilització? Això és el que els ha passat a dos atletes de curses de muntanya. Com en la història de Robinson Crusoe, s'han d'espavilar per sobreviure amb el que cullen i pesquen. La Vulcano Ultramarató, en què anaven a participar, s'ha convertit en una aventura de pel·lícula que de moment porten força bé. La paraula confinament està en boca de tots. N'hi ha alguns d'autoimposats, com el que estan fent els atletes de curses de muntanya Pere Aurell i Ragnar Tàbets, en companyia de la seva filla Ona. Des de fa una setmana viuen en una platja deserta situada dins una península al sud de Costa Rica, on només s'hi pot arribar amb vaixell. Quan vam arribar a Costa Rica vam veure que el coronavirus estava escampant molt i vam decidir aïllar-nos per protegir-nos del virus a una platja deserta. I aquí estem des de fa 8 dies vivint una miqueta de lo que és la natura. Han de ser autosuficients i buscar-se una part de l'alimentació fresca de cada dia amb la pesca. L'aigua l'aconsegueixen d'una manera molt especial. Quan baixa la marea, just aquesta zona de platja, surt aigua dolça i aquí aprofitem per beure aigua, omplir aigua i netejar-nos una mica. Aquí el nostre campament, aquí és on passem els dies, la tenda on guardem les provisions, uns cocos per allà, però jo aquí a punt ja per dinar, els peixos ens guardem per la nit i ahir en el fons la tenda on dormim. Això sembla que ja està fet, Inicialment tenen previst estar confinats 3 setmanes en aquest paratge solitari, però la situació es podria allargar en funció de l'evolució de la pandèmia del coronavirus a Centreamèrica.